Terrassa comptarà aquest curs amb el seu màxim històric de beques de menjador escolar. En total, la xifra d'ajuts assignats pel Departament d'Ensenyament ascendeix a 2.621, una quantitat que supera amb escreix el nombre de beques concedides l'any passat, que a data de 30 de setembre era de 1.877. La demanda d'aquest tipus d'ajudes per part de les famílies també ha augmentat, passant de les 3.647 sol·licituds del curs passat a les 4.134 d'enguany. Del total de beques concedides, 2.580 cobreixen la meitat de la despesa de l'usuari. La resta, 41, es beneficiaran de la totalitat del cost del servei de menjador escolar. Un servei que aquest curs serà gestionat per l'empresa CERS, que després de guanyar la concessió substituirà a Ser Pel que fa a les 1.513 sol·licituds que no s'han concedit, 845 han estat denegades, 588 s'han rebutjat per irregularitats documentals i unes altres 80 estan pendents de processar per part del departament. A nivell comarcal, el curs escolar comença aquest proper dilluns i un total de 10.247 alumnes del Vallès Occidental comptaran amb l'ajut individual de menjador assignat. La xifra supera en més d'un miler el nombre de beques atorgades l'any passat, que va ser de 9.240. En aquest cas, entre les 16.914 sol·licituds, gairebé 7.000 famílies ballesanes no han pogut accedir als ajuts públics. D'altra banda, durant aquest curs 2016-2017, un total de 1.639 alumnes utilitzaran el transport escolar. Fins a 39 centres educatius de la comarca es beneficiaran d'aquest servei. Són 8 escoles, 19 instituts i 12 centres d'educació especial. Identificar i minimitzar les barreres que dificulten el procés d'aprenentatge i alhora maximitzar els recursos. Aquesta és la definició bàsica d'educació inclusiva. A més, l'Organització per a la Cooperació i el Desenvolupament Econòmic calcula que dos terços de l'ocupació que es generi fins al 2020 estarà relacionada amb les categories de la formació professional. L'any acadèmic comença a Terrassa amb la jornada de la FP, una cita obligada i consolidada que arriba a la 14a edició. L'atenció a la diversitat i les diferents experiències d'èxit en diversos centres han ocupat bona part de la sessió. L'alcalde, Jordi Ballart, ha obert la jornada reiterant l'aposta de la ciutat per situar l'EFP al nivell que li correspon. A més oportunitats, a més eh, i millor formació, més possibilitats també de desenvolupament social, econòmic i cultural per a tothom col·lectivament. Pensem que així és com es construeix realment una ciutat o un país amb més dinamisme, amb més creativitat i amb més innovació, trencant barreres, combatent les desigualtats i obrint camins per tothom, però sobretot pels joves i per aquelles persones que necessiten un esforç extra. A les diferents famílies professionals, segons dades de serveis territorials, Terrassa compta amb 2.533 alumnes, 2.156 en centres públics i 377 en concertats. Entre les novetats d'aquest curs 2016-2017 figuren un cicle formatiu de grau superior en mecatrònica industrial a l'Institut Santa Eulàlia i un altre en direcció de serveis de restauració al Cavall Bernat. Explicaven potser una de les primeres classes de direcció pública. El sociòleg terrassenc Salvador Cardús ha protagonitzat aquest dimecres la conferència titulada Uns nous horaris per a un nou país, horaris, benestar i llibertat. L'acte, presidit per l'alcalde Jordi Ballart, ha tingut lloc al Saló de Plens i ha servit per donar el tret de sortida a les celebracions institucionals de la Diada Nacional de Catalunya. Salvador Cardús és membre del Consell Assessor per la Reforma Horària i en aquest sentit ha dedicat la seva xerrada a argumentar els diversos beneficis socials que podria aportar la implantació d'un canvi en l'organització del nostre temps. Tenim uns horaris nefastos pel benestar personal i col·lectiu, que perjudiquen la salut, que perpetuen formes de desigualtat, particularment, com deia abans, les de gènere, i en general formes de desigualtat d'ordre econòmic i social que perjudiquen el que és els resultats, els rendiments escolars, que perjudiquen en general el que és la convivència entre les persones i la possibilitat també de tenir unes activitats socials, podríem dir, més satisfactòries, més plenes, més realitzadores, que dèiem quan érem joves. Terrassa és la ciutat escollida per engegar a finals d'aquest mes la campanya de difusió de la reforma horària. El proper 20 de setembre, el diputat i impulsor de la iniciativa, Fabián Moedano, oferirà una conferència i una setmana més tard s'iniciarà el procés participatiu a través d'un debat per veure com s'apliquen els horaris europeus a Catalunya. L'alcalde Jordi Ballar s'ha referit a la predisposició de la ciutat per participar en aquest projecte. He ja de dir que és un honor, un motiu d'orgull ciutadà i també un reconeixement que vull agrair públicament que Terrassa sigui el punt de partida d'aquest procés col·lectiu que busca racionalitzar els nostres horaris, guanyar temps al temps i crear oportunitats de benestar, d'igualtat i, com ha dit vostè, també de millora de la vida de, de les persones, que en el fons és la raó última d'aquests canvis. L'alcalde també ha lamentat l'absència d'alguns partits en el primer dels actes institucionals que l'Ajuntament té previstos en el marc de la diada de l'11 de setembre. La celebració ha finalitzat amb l'Himne Nacional de Catalunya interpretat pel quartet de corda nocturn del Conservatori de Terrassa. Durant el matí d'aquest dijous, la circulació de vehicles per la carretera de Montcada s'ha vist afectada al seu pas entre els carrers del Germà Joaquim i de Vallparadís, a l'alçada de la piscina. Les restriccions del trànsit s'han produït entre les 9 del matí i les 2 del migdia, degut a la creació d'un nou carril de gir ubicat a la part central de la calçada. Puntualment s'ha tallat un carril a la circulació i s'ha donat pas alternatiu. Aquest canvi permetrà que els vehicles que circulin en direcció al centre de la ciutat puguin girar a l'esquerra a través del nou carril i agafar així el carrer de Vallparadís, una maniobra que fins ara no era permesa degut a l'existència d'una línia contínua en tot aquest tram. A través d'actuacions com aquestes es persegueix millorar els accessos al barri del segle XX. El Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya ha incorporat una nova peça a la col·lecció Pere Permanyer de motocicletes Montessa, la Montessa 250 Trial. El nou vehicle, cedit al museu per la família Permanyer, fundadora de la marca, ja està exposat a l'espai de l'exposició Viva Montessa, encapçalant la secció de motos de Trial. La Montessa 250 Trial es va presentar al Saló de l'Automòbil de l'any 1967, i va ser el primer model de Montessa pensat exclusivament per al trial, disciplina que amb el temps ha donat els millors resultats esportius a la marca catalana. Per la fabricació de la Montessa 250 Trial es van aprofitar alguns components procedents d'altres models i també se'n van dissenyar uns altres de nous, com el seient, el tub d'escapament o el dipòsit. A partir d'aquest model pioner es va desenvolupar posteriorment la primera i mítica Montessa Cota 247, que va guanyar el Premi Delta de Plata de Disseny Industrial i que va inaugurar una saga de motocicletes de trial que han tingut continuïtat fins al dia d'avui. De la Montesa 250 Trial només se'n van fabricar unes desenes d'exemplars, fet que converteix aquesta motocicleta en una peça molt preuada per als col·leccionistes i en un testimoni important de la història de la marca. Si plou, sortiran els bolets. Amb aquesta frase contundent coincideixen dos boletaires del Ripollès que asseguren que la sequera està sent un obstacle perquè aquests fruits del bosc regalin alegries als que pretenen omplir el cistell aquesta tardor. El president de l'Associació No Oficial de Boletaires del Ripollès, Mohamed Chapal, assegura que la terra està molt seca. Aquests dies ha sortit a inspeccionar el bosc i, si bé ha trobat algun exemplar, el que més li ha impactat és la brutícia que hi ha deixat la gent. Saldrà mucho, porque Terra tiene muy cliente, ahora necesita agua, sale mucho, sale mucho ese año así. De ese atrás contraba mucho, por ahora de año, contra los niños. cada año minos, cada año minos. También el bosque también muy sucio, también, si tira botella, cosas así, no vale. Natural del Caixmir, aquest expert volataire recorre els Pirineus per caçar diferents bolets. Amant de la muntanya, com mitja dotzena més de boletaires, que són clients al seu negoci i amics. Altres anys ha tornat a casa carregat d'aquests fongs, Juan Bautista Cruz també és un gran aficionat a la muntanya i a la recerca de bolets. Té esperances que s'arregli la temporada i que per la pilarica pugui omplir la panera. La terra estava molt calenta i tot i espero una molt bona temporada. Ara això sí, eh, si per a la quincena de, de setembre plou una mica més, tindrem molts bolets, molts bolets. El Ripollès terra de bolets, però a l'espera que els núvols regalin l'or transparent, l'aigua que faci que el bosc torni a ser una mina d'alegria per als aficionats boletaires. El bon temps i l'oferta d'activitats d'aquest estiu estan fent que els turistes es quedin uns dies més a l'escala. A altres temporades, a partir del 31 d'agost, hi havia una caiguda de visitants, que aquest any s'estan mantenint en un nombre important. Es nota també un increment destacat durant els caps de setmana. L'escala ofereix sol, platja i molt més. Hi ha persones i famílies que tenen l'escala com a punt fixe per estiuejar. L'escala és un lloc encantador, no? Vull dir, és dels, dels racons de, de, de la costa que encara tenen aquell, aquell caliu no? d'abans que eh, encara no està malejat per, per tot el turisme. No? que a vegades hi ha llocs que no saps si estàs aquí o estàs en una altra punta del món i aquí encara doncs, té tot aquest encant. Queda clar que l'aposta per un turisme de caire familiar, amb oferta adequada i el paisatge natural de l'escala, són els atractius que més visitants porten l'estiu i també durant tot l'any. És el que venen les agències de viatges. Aquest cap de setmana arrenca oficialment el Campionat de Catalunya d'Uquiherba, tant en categoria masculina com en femenina. La competició, a diferència de les darreres edicions, s'allargarà fins a finals d'any, tot i que per a molts equips de divisió d'honor, divisió d'honor B i primera femenina, serveix per anar agafant el to físic durant la pretemporada. Tot i començar que cada setmana, ja s'han disputat dos partits d'aquest dimecres a la nit a petició d'aquells equips que marxen d'estaix. En categoria masculina, el Polo ha derrotat 3 a 1 al subcampió de la competició, la Gara 35, mentre que en femenina el Club Deportiu Terrassa ha vençut 2 a 0 al filial del Club Egara. De Precisament el primer equip masculí ratllat és el dominador d'aquest campionat les tres últimes temporades. El conjunt que dirigirà aquest any Siso està enquadrat al grup A amb Atlètic, Júnior, Pedralbes i Futbol Club Barcelona. El B el formen Club Deportiu Terrassa, Vallès, Polo, Agra 35 i Línia 22. Els dos primers de cada grup accediran a les semifinals que tindran lloc el 17 de desembre. Un dia després, el Club Agra jugarà a la final. En categoria femenina, el Polo és l'actual campió després de derrotar la temporada passada el júnior a la final. Tots dos equips, però, van per quadres diferents en aquesta fase de grups. A l'A hi figuren Club de Portiu Terrassa, Atlètic, Polo i el filial de la Gara. El grup B hi el júnior, la Gara, el Castell de Fels i el Barça. El torneig femení acabarà abans, el 27 de novembre, en una final que es disputarà a l'Eduardo Dualde. Un total de 5 waterpolistes terrassencs disputaran el Campionat d'Europa Júnior que arrenca a terres holandeses. Al torneig femení que comença el proper dissabte a l'Aia han estat convocades la portera Sandra Domene i la boia Paula Leitón, tot i que aquesta última abandona la disciplina del Club Natació Terrassa per incorporar-se al Sabadell aquesta temporada. La delegació garenca en l'equip espanyol es completa precisament amb el tècnic del sènior femení del Club Natació Terrassa, Xavi Pérez, que n'és el seleccionador, i amb la fisioterapeuta del club, Laura Castells. Cal recordar que amb Pérez com a seleccionador, l'equip femení espanyol júnior ha pujat al podi en les tres últimes competicions celebrades als passats estius plata al Campionat del Món Sub-20 del 2015, bronze a l'Europeu del 2014 i plata al Mundial del 2013. Espanya debutarà dissabte contra Sèrbia. Per la seva banda, dels 13 jugadors que conformen la selecció espanyola júnior masculina, tres són negarencs. Són Álvaro Granados, Agustí Periques i Oriol Rodríguez. El torneig masculí se celebra a la localitat holandesa d'Alfen a partir de diumenge. El debut de l'equip espanyol serà contra Romania. La companyia de circ i teatre de carrer La Banda de Otro ha presentat el seu espectacle Yihau en la segona jornada del Festival de Circ de Terrassa. Ha estat aquest dimecres al vespre a la plaça de l'Assemblea, al barri de la Maurina. Rafael Díaz, Daniel Foncubierta i José Alberto Foncubierta són els tres components de La Banda de Otro, els quals han fet gaudir al públic d'un espectacle que barreja humor, música i, com no podria ser d'una altra manera, també de circ. Més a prop de la llegenda que de la realitat, l'origen de la banda De Otro està en algun punt de l'oest d'Andalusia. No obstant això, les seves freqüents fugides fan que no sigui fàcil trobar-los en un lloc concret. El seu art té una mica de tot, des de les seves habilitats malabarístiques fins a les seves actuacions musicals, passant pels cops que de tant en tant rep algun dels seus components. El títol de l'espectacle, Yeehaw, té a veure amb el mot que expressa alegria o eufòria en l'àmbit de les diverses representacions de cinema del vell oest americà. L'artista terrassenca Anna Taratiel ha inaugurat una exposició a l'Espai la Galeria del Centre Cultural. Sota el títol L'abstracció del paisatge, Taratiel mostra els últims dos anys d'evolució en la seva relació amb la tècnica del collage, un mètode creatiu que ha fet molt seu. Perquè parteixo d'un material que manipulo, que jo mateixa he creat, ja siguin com papers pintats o textures o acabats o un tipus de material que jo que jo creo i treballo per després poder descompondre, diguéssim. Llavors aquesta col·lecció seria com la part meva de col·laix més personal, més meva, el que he creat jo des d'un principi. La mostra exposa un conjunt de quadres on l'artista segueix mostrant el seu segell personal amb l'abstracció, la geometria, els colors i ara els volums. Formada a Street Art a Barcelona, va traslladar-se a Amsterdam, on va seguir evolucionant com a artista. Fa anys va començar a interessar-se en el col·legi, que de mica en mica se n'ha apropiat la tècnica i l'ha evolucionada. Els propers projectes de l'artista passen per una exposició als Estats Units i un altre estretament relacionat amb Terrassa. Aquest mes estaré segurament a Girona, pintant un mural en el parc tecnològic a la universitat. Llavors, a l'octubre o novembre, una fira a Miami amb una galeria d'Holanda amb la que treballo i, i bueno, l'any que ve a la sala amb un conill. Estic planejant fer, bueno, estem creant tot un projecte que serà curiós i amb moltes ganes. Els quadres de l'exposició L'abstracció del paisatge es podran veure i comprar fins al proper 25 de setembre a l'espai La Galeria del Centre Cultural.